Si em feu destacar un disc que per mi és cabdal a la nova cançó, en tot aquest corrent de cançó en català dels anys 60, jo em decanto per aquest LP de la Núria Feliu. Jo crec que, bé, això forma part d'un corrent que també s'ha de reivindicar molt dins de la nova cançó. La gent només pensa en cantautors sovint i també s'ha de tenir en compte els intèrprets, és a dir, gent que cantava però no escrivia les cançons, i això donava també molta feina a gent que escrivia però no cantava, els lletristes, i músics que componien però tampoc cantaven, i així podien arranjar tota aquesta sèrie de peces. Bé, aquest és el primer LP de la carrera musical de la Núria Feliu i és una joia perquè aquí hi ha tota una sèrie de gent molt significativa dins del món de la nova cançó, començant per la veu de la Núria Feliu, una cantatriu. Ella venia del món del teatre i per tant va saber no només cantar, sinó interpretar les cançons com ningú. A banda de la Núria Feliu, veieu també que és un disc on hi ha el pianista català de jazz més important, el Tete Montoliu. Aquest disc va suposar l'entrada del Tete dins de la nova cançó de la mà de la Núria, que bé, li van donar aquest punt també de disc de culte. A banda d'aquests noms que surten a la portada del disc, hi ha altra gent que no hi surt però també és molt significativa dins aquest corrent de la nova cançó. El productor del disc, Albert Mallofré, ell era periodista i crític musical i va ser qui va tenir la pensada d'ajuntar la Núria Feliu i fer-li cantar estàndards de jazz. Un altre nom, Jaume Piques, ell era l'adaptador, és qui va agafar les cançons de l'anglès i les va adaptar al català, no només traduir. Aquí podreu sentir, per exemple, una versió fantàstica de Misty, que traduït seria boirós, convertit per la ploma de Jaume Piques com a Tot és gris. Fixeu-vos el matís. A banda d'aquests noms també hi havia Francesc Borrull. Francesc Borrull va ser també supervisor musical d'aquest disc i Borrull forma part pràcticament de la meitat de la producció musical de la nova cançó en aquells anys 60 i principis dels 70, com a pianista, com a vibrafonista, com a arranjador, com a compositor, com a director musical. I un altre nom a reivindicar dins de la nova cançó, ell no és músic, però era el dissenyador gràfic d'aquesta portada, Jordi Fornes. Ell va dissenyar totes les portades dels discos de la discogràfica Edixa. Moltíssimes de les portades que podeu tenir a casa de discos són del Jordi Fornes.